Las cumbres del clima son una mentira. Sense planeta no n'hi ha futur. Este és el lema de la Vaga Mundial pel Clima que convoquen més de 300 organitzacions arreu d'Espanya. Samaruc Digital segueix esta protesta estudiantil des de València que demana mesures urgents als líders mundials per a frenar el canvi climàtic. Més de 150 països s'han unit a la protesta global per l'emergència climàtica. Les tres capitals de la Comunitat Valenciana van fer la vaga del 27 de setembre amb una concentració que culmina la Setmana del Clima i que va arrencar amb la Cimera de la Joventut sobre el Clima de Nacions Unides a Nova York. La participació a València va superar les 4.000 persones. Organitzacions com ara Fridays for Future, Extinction Rebellion o Aliança pel Clima van exigir accions polítiques contra el canvi climàtic. L'objectiu d'avui és mostrar que tenim força i que cada vegada som més les que diem que no, que ja està bé. Estem quedant-nos sense temps per a pal·liar aquesta crisi i volem mostrar que així estem, que anem a per totes, perquè és el nostre futur i no anem a permetre que ens el roben. Volem que els polítics es donin compte de que l'emergència climàtica és un tema bàsic i important, perquè si no fem res, en els 10 pròxims anys anem a arribar a una situació del planeta desastrosa completament. Podríem parlar quasi d'inexistència si estiguem en els pitjors dels casos. Volem que els polítics prenguin accions ja. Avui s'ha tombat el fons de la barraca per a ampliar una autovia a l'entrada a València, precisament el dia de la vaga mundial front al canvi climàtic. Se carrega l'horta i s'augmenta per al tràfic. Avui també s'està negociant eixamplar i doblar l'activitat del Port de València amb creuers, amb macro-mega contenidors. Fins ara, l'emergència climàtica ha sigut només un tema de retòrica, de fum. Molta fum, molta retòrica, molta... En l'any 2040 farem no sé X, en la realitat, més autovies, més port, més fum, més formigó i més cement. La vaga pel clima va néixer fa mig any com un moviment escolar global front a l'emergència climàtica. Tot i que els joves són els protagonistes de la protesta, la conscienciació arriba a més generacions que fan seues les reivindicacions. Hay como cuatro veces más que la última manifestación a la que fui y se trata más o menos de eso, que se le vaya dando voz, que más gente vaya conociéndolo y que contra más gente lo vaya sabiendo, pues así la gente nos haga caso, sea un cambio, que es lo que hay que hacer. He decidido yo también venir aquí a apoyar con mis amigos y animar al máximo número de gente para cambiar, para producir un cambio, pero es nuestra mayor responsabilidad. És el nostre futur per el que lluitem, entonces tenemos que hacer lo máximo que es en nuestras manos para ello. Tota la joventut el que està aconseguint és fer veure als polítics i a tota la gent que està allà dalt que podem ser persones crítiques i que per damunt de tot tenim veu i vot en tot el que està passant ara mateix. Que crec que és el nostre deure com joves que som lluitar pel nostre planeta. El nostre paper, ara que aún no som majors i no podem fer realment ninguna cosa des del nostre lloc de treball, és pues, reivindicar com estem fent avui, utilitzar les xarxes socials per expandre aquest missatge i transmetre-ho a les nostres famílies i a la resta de la societat. No hi ha un plan B, entonces pues creo que es muy vital que estemos tanto jóvenes como personas de todas las edades pues para reclamar un cambio a los gobiernos y no solamente por el planeta, es por todo. Es el cambio y a la vez como concienciar a pues yo, a mis padres en todo lo que pueda, en pues papá, tenemos que reciclar, o sea, ellos vienen como de otro pensamiento y la juventud es quien tiene el cambio en forma de educar a las generaciones que vienen, a las generaciones que no están tan concienciadas. ¡Planeta, escucha! ¡La juventud está diciendo! L'emergència climàtica és una emergència social. En la vaga juvenil pel clima també s'hi va sumar la veu de diversos col·lectius ecologistes per a reclamar l'acció política contra el calfament global. Pues estem secundant aquesta vaga perquè
Seo per Life és una associació que defensa fa molt de temps la biodiversitat i és una cara més de la crisi ambiental, climàtica, biodiversitat, que patim el planeta i que no podem esperar. I un segon més per a que les administracions, els polítics, els líders, prenguin nota i se posen a treballar, de veres. Des de fa uns mesos s'organitza l'Aliança per l'Emergència Climàtica, que junta a l'Aliança pel Clima, a la gent jove, a més de 350 organitzacions. És el culmen un poc de dir o se menegem o això se mos escapa de les mans. Hem llançat una moció per l'emergència climàtica que du tota una sèrie de requisits que són imprescindibles prendre ja i ficar-se en acció. O sigui, no podem deixar passar el temps i aquest és el moment. La manifestació va recórrer els carrers de la plaça de la Verge, espai on el moviment juvenil protesta cada setmana pel clima, fins a la plaça de l'Ajuntament de València, on es van llegir manifests de Fridays for Future, de Greta Thunberg i del moviment per l'Horta, a motiu de les protestes contra l'ampliació de l'autovia B21 i la resistència al forn de la Barraca. A partir d'ací esperem que cada vegada més gent veja que no està sola, que les seves inquietuds estan representades per moltíssima gent i també, a part, conscienciar, fer un treball de conscienciació per a que gran part de la societat de veres es consciència i veja el problema al que estem afrontant. El nostre moviment, com bé sabeu, va néixer de Greta Thunberg a partir del 15 de març i a poc estem canviant, el Consell ha declarat l'emergència climàtica. Trobem que cada vegada més, i a banda en els instituts, volem declarar també l'emergència climàtica i trobem que és possible, que és possible que molta gent es doni compte i que això cada vegada està arribant a més gent i estem supercontents. Els milions i milions de persones que estan eixint al carrer ara són persones que tenen por a el que està passant. Veuen que el futur no està gens clar. Veuen que els polítics només pensen en el creixement econòmic. I la bona vida de tots pot ser compatible amb reduir el que consumim. Per a lluitar contra l'extinció, allò que defenem és la bona vida. La veu dels joves contra el canvi climàtic és imparable. El moviment pel clima continua creixent amb l'esperança d'arribar a temps per a protegir el futur del planeta i de tots els seus habitants.